Benvolgudes, benvolguts, moltes gràcies. Benvinguts en aquesta sessió del Hub B30 des del Consell Comarcal del Vallès Occidental. Volem agrair al Hub B30 la coorganització d'aquest branch d'avui. Aquests formats de taula rodona sobre temes d'actualitat són una bona oportunitat per donar veu als diferents agents que treballem de forma conjunta per la comarca i també per la seva recuperació després de la crisi derivada de la Covid-19. I no en va, el tema que es discutirà avui en aquest espai és quelcom que portem treballant i reivindicant també des del Consell Comarcal. No és cap altre que la indústria i el seu estret vincle amb el turisme. Ens referim, per tant, no només al patrimoni arquitectònic que ens ha quedat llegat d'aquest passat industrial a la nostra comarca, sinó també fem referència a la indústria viva que segueix dotant de riquesa al nostre territori. No hem de perdre de vista, en aquest sentit, que el turisme no deixa de ser també un sector industrial, l'anomenada indústria sense xemeneies, i que com a tal a la comarca hi té presència en prop de 2.500 empreses turístiques que proporcionen feina aproximadament a 25.000 persones. I és que el turisme és una activitat que abasteix de riquesa a la nostra comarca, no només a nivell econòmic, sinó també, evidentment, des d'un punt de vista social, ja que aquesta és una activitat transversal. En aquest sentit, des del Consell Comarcal treballem amb la visió del turisme com un element que és capaç de poder cohesionar, és un element també de coneixement i de riquesa del propi territori. Apostem clarament, doncs, per la sostenibilitat de les diferents activitats, vetllem també pel benestar dels seus habitants i visitants i tracem amb un criteri les seves línies estratègiques per tal de poder integrar l'activitat turística dins l'ecosistema social, econòmic i ambiental de la comarca. Que la ciutadania conegui el seu territori i els seus recursos fa que generi un sentiment de pertinença i, per tant, també de responsabilitat compartida, ajudant d'aquesta manera a la preservació dels espais de la comarca i del seu patrimoni. En aquest sentit, com bé després presentarà l'Anna Sánchez, la tècnica del Consell Comarcal, apostem també per reivindicar el patrimoni industrial i la indústria viva, apropant-la, aproximant-la a la ciutadania. En aquest context, hem treballat en l'elaboració d'una diagnosi del patrimoni industrial present al Vallès Occidental per tal de crear-ne ben aviat propostes turístiques. Per tant, vull agrair de nou la coorganització del branch, als ponents que avui han acceptat la nostra invitació a participar-hi i a tots plegats, doncs, desitjar-vos una jornada de treball ben profitosa. I sense més, passo la paraula al senyor Xavier Font, el cap de l'Oficina Tècnica de Turisme de la Diputació de Barcelona i també professor associat de la Universitat de Barcelona, el qual doncs, està especialitzat en turisme i territori, gestió pública del turisme i planificació turística i que avui ens farà de moderador d'aquesta sessió. Hola, Xavi. Hola, bon dia o bona tarda ja, president Ignasi Jiménez. Gràcies per la invitació, abans que res, per moderar aquesta taula que ens planteja uns temes molt interessants i que crec que després els ponents que tindrem ens ajudaran a acotar una miqueta de què estem parlant quan parlem de turisme, quan parlem de turisme de proximitat i quan parlem de les oportunitats del turisme industrial. Abans de donar pas a les ponències i després al posterior debat, quan em van convidar per fer aquesta moderació i sota aquest títol, no? Sota el títol de Binomi de Turisme de Proximitat Industrial, deia, bueno, potser acotem una miqueta de què estem parlant, no? O alguna reflexió per començar. En primer lloc, innecessàriament, hem de parlar del que hem viscut els últims mesos, no? Perquè afecta al turisme que s'està desenvolupant associat a la proximitat. I és que hem tingut una crisi sanitària importantíssima, però que ha implicat una cosa que afecta d'arrel el que seria l'activitat turística. És una crisi de mobilitat, és a dir, la gent s'ha quedat a casa, no s'ha mogut. I si alguna cosa que caracteritza l'activitat turística, precisament, és el desplaçament, la mobilitat, el anar a visitar un altre lloc, moure's de la residència habitual a un altre espai, no? I seguint les indicacions de l'OMT, seria més de 24 hores perquè estem aleshores fent una estada, no? Tot i que
el concepte de turisme, que és la segona cosa que volia comentar, és molt més ampli, o l'entenem com a molt més ampli que el simple fet de dormir fora de casa. El que és el concepte de turisme moltes vegades l'hem classificat, no? Inclús alguns d'una manera negativa, no? Com una activitat de lleure, però també que ocasiona unes externalitats molt negatives. No, bueno, en turisme hem d'entendre potser ara un concepte més ampli que estaríem parlant de l'economia del visitant, no? És a dir, tot allò que genera una activitat econòmica a partir de les visites. I les visites no són turistes només de lleure, que és el concepte més habitual, sinó qualsevol desplaçament de persones que fan una activitat, pot ser de lleure, però també pot ser una activitat relacionada amb la feina, amb la socialització, etc. Per tant, hauríem de trencar una miqueta el tòpic de que quan parlem de turisme estem parlant només d'aquelles persones que van a l'estiu a la platja, no? Sinó un concepte molt més ampli que és el que ens aproxima també al que seria el turisme de proximitat, no? I relacionant amb la primera apreciació que feia al començament, no? Hem tingut una crisi de mobilitat que ens ha aturat en sec i quan ens han començat a obrir, doncs hem vist que podíem moure'ns poc, no? Podíem anar a prop, perquè no ens deixaven anar més lluny. Però no només no ens deixaven anar més lluny, sinó que teníem una certa prevenció a anar més lluny, perquè quan hem obert encara més les fronteres i hem pogut moure'ns més enllà de l'entorn més immediat, també hem tingut una certa prevenció en termes generals a moure'ns molt lluny, no? Per un tema de seguretat sanitària també, no? I això també ha afectat aquest turisme de proximitat, no? Clar, ens hem mogut poc, quan ens hem mogut a prop i quan ens hem mogut a prop hem descobert espais que no teníem incorporats en el que seria la nostra mobilitat habitual, no? I això ha tingut conseqüències també, no? Conseqüències relacionades amb saturació d'espais turístics que no estàvem acostumats a que estiguessin saturats, el descobriment d'espais amb un valor però també amb una sensibilitat que podia anar en contra de la pròpia visita d'aquests espais. Això és el que ens hem trobat amb aquest turisme de proximitat. Però el turisme de proximitat no és un concepte nou. El turisme de proximitat fa més de 30 anys que n'estem parlant a la província de Barcelona, a la Diputació de Barcelona. Des de fa més de 25-30 anys estem dient que som una destinació, la província de Barcelona, que a diferència de d'altres destinacions tenim part de la demanda a la propi territori. Estem parlant de més de 5 milions de persones que viuen a prop de la província de Barcelona. Amb un desplaçament curt tenen la capacitat de poder visitar espais de lleure, espais diferents del seu entorn habitual i estem parlant d'una pressió importantíssima. Una pressió que potser no s'ha notat en els últims anys, però que ara, producte de la pandèmia, ens hem trobat amb aquestes possibles afectacions. Per tant, hem intentat posar context a la situació que ens trobem ara. El turisme ha patit per la pandèmia. Hem intentat posar un palet de llum al que vol dir turisme, que no és només turisme de lleure. Hem parlat de turisme de proximitat i ara ens queda l'altre concepte. Quina relació tenim amb el turisme industrial i què és el turisme industrial? Bé, d'això no en parlaré gaire perquè els nostres ponents, que són els especialistes, són els que ens faran i ens donaran molta més llum sobre aquest tema, no? Però sí que m'agradaria situar que sota aquest concepte de turisme industrial hi ha moltes coses, no? Estem parlant d'una activitat de visita relacionada amb la indústria. Però quina indústria? Doncs des de l'arqueologia industrial, la visita del patrimoni arqueològic o el patrimoni industrial en desús que ja no està en actiu com a activitat industrial, però que ens ha deixat un llegat importantíssim al nostre territori. I més en concret a la província de Barcelona. Tenim un llegat fruit de l'esperit industrial que ha tingut el nostre territori, el tèxtil, la mineria, etc. Un llegat que explica el nostre país i que, per tant, és un actiu importantíssim a conèixer i a ser visitat. Això és un actiu importantíssim, no? Però no només parlem d'arqueologia industrial i de present i de patrimoni industrial i de llegat, cultura viva, etc. industrial, sinó també de les oportunitats que té la indústria actualment
viva, per tant, la capacitat del territori industrial que tenim encara al nostre país, però que també convé conèixer. No? I aquí tindrem experiències interessants com el sincrotró, com l'experiència d'HP, on ens explicaran per quina raó ells també contemplen la visita d'aquestes instal·lacions, d'aquestes indústries, com a part del seu model de negoci. No? I això quina aportació té per al territori. O sigui que, quan parlem de turisme industrial, hem de també fer una mirada àmplia del que pot significar aquesta relació entre la indústria i el turisme. I més enllà del que seria la visita cultural i la visita més de lleure. També les indústries atrauen persones que també són turistes, són visitants, però tant les atreuen perquè és un focus de coneixement, perquè és un focus de treball i que també això genera una atractivitat amb el territori. No? Per tant, també quan parlem de turisme industrial estem parlant d'un concepte molt ampli de turisme industrial. No? Bé, doncs vist tot això, i jo ja vaig acabant, doncs ens trobem amb la necessitat d'abordar un debat interessant sobre l'ampli concepte del turisme, sobre el turisme associat a la proximitat en el territori, i això són les oportunitats que en genera, i també sobre un dels motius pels quals hi ha un possible turisme de proximitat que podria ser el turisme patrimonial industrial. No? I quines això oportunitats, amenaces, significa per nosaltres. Bé, jo, després d'aquesta petita introducció, que no tenia més objectiu que posar una miqueta de paraigües al resta de ponents que tindrem avui i potser incitar una miqueta al debat posterior, doncs donaria la paraula al primer ponent, que és en Jordi Garreta. Jordi Garreta és el director de la xarxa de turisme industrial de Catalunya, de la XATIC, i és el cap del servei de turisme de l'Ajuntament de Terrassa i membre de la direcció tècnica de la XATIC, i treballa a l'administració local municipal des del 2013 en la promoció, la millora de l'oferta turística de Terrassa, coordinada amb altres sectors de la ciutat, i un dels temes més importants, evidentment, que toca és tot el relacionat amb la xarxa de turisme industrial de Catalunya. La seva ponència versarà sobre el turisme industrial, passat, present i futur, oportunitats i reptes. Jordi, bon dia i, gràcies i quan vulguis. Molt bé. Bon dia i gràcies, Xavier. Crec que has explicat i has presentat i situat molt bé el concepte del que és turisme industrial i una mica doncs, la situació efectivament en la que estem i també l'oportunitat doncs, de que sigui una forma de turisme doncs, que actualment doncs, també pot aportar encara més del que ja ha aportat, perquè també hem de partir d'això, que no és una cosa que ens inventem ara, sinó que és una activitat doncs, que té trajectòria i història. I a mi m'agradaria doncs, començar potser explicant-vos ràpidament el cas concret de la XATIC, la xarxa de turisme industrial de Catalunya, que som una associació formada bàsicament per municipis, vinculada doncs, molt, per tant, al món local, formada per 36 municipis, però en presència amb gairebé 55, i som ciutats, pobles, que doncs, apostem pel turisme industrial, ja sigui perquè tenim doncs, un patrimoni important que volem convertir també en un referent turístic, o també doncs, perquè hi ha doncs, altres potser recursos com equipaments, museus o també doncs, aquesta branca de la indústria viva doncs, que també està present en l'associació. Llavors, a més d'aquests 36 municipis que presenten doncs, la seva oferta en aquest àmbit, tenim també aquest programa específic de la indústria viva, denominat així, com tu ara també t'hi referies, que agrupa doncs, el que són empreses en actius que també ofereixen visites obertes al públic. I també tenim doncs, com a eines una mica doncs, de difusió i de socialització un altre programa que li anomenem el Club XATIC, que precisament són el públic final, persones
una base de més de 7.000 persones actualment, doncs que segueixen les activitats que proposem o les ofertes, les propostes que surten de la xarxa i que estan més o menys informades als nostres canals de comunicació i que participen ofertes o promocions, com per exemple, també aprofito per comentar que ara, aquesta setmana en la que ens trobem, és quan estem desenvolupant les activitats de la Setmana del Turisme Industrial, que és una setmana, havent començat el cap de setmana passat i que aquest cap de setmana ara es tancarà, on s'han fet tota una sèrie d'activitats, tant de visites com activitats en els propis museus, equipaments, presentacions, etc., per difondre aquesta idea, aquest concepte del turisme industrial i també per fer conèixer al públic, sobretot en aquest cas al públic de proximitat, al públic català, l'oferta que agrupem a través de la xarxa, a través de la Xatic, i totes les activitats, propostes, etc., que es poden conèixer i que es poden, en molts casos, gaudir directament a partir de la nostra web, turismeindustrial.cat, que la tinc aquí al darrere perquè tots la pugueu veure també. I bé, aquesta és bàsicament la situació actual d'aquesta xarxa que va néixer el 2006. Portem ja, per tant, 15 anys amb aquesta tasca de promoció del turisme industrial i ja relacionant més amb el tema del debat d'avui, nosaltres treballem sobretot amb la idea d'aprofitar aquests recursos, per una banda patrimoni, per altra banda també indústria viva, i convertir-lo en un referent de l'activitat turística. Per fer això no és suficient o no n'hi ha prou amb tenir uns museus i uns equipaments que per si sols ja generen una gran atracció, en molts casos, de visites i que tenen una oferta molt interessant per públic ja una mica especialitzat o interessat i també per públic escolar, també per públic familiar, etc. No només és suficient l'oferta d'aquests museus, equipaments, espais que ja existeixen, sinó que cal connectar aquesta oferta amb la resta de l'oferta i l'activitat turística del territori. Això ho fem promovent acords amb operadors turístics, amb empreses, agències, guies, operadors de rutes i visites guiades, etc., per aquests elements, com museus, equipaments, aquests elements que reflecteixen tan bé el patrimoni industrial i que tenen un interès cultural i fins i tot de lleure per ser visitats, convertir-los, o en alguns casos el principal motiu de la visita al nostre territori, al nostre poble, a la nostra ciutat, a la nostra comarca, en altres casos convertir-lo com un complement a una visita més àmplia, que també tindrà altres elements i altres arguments per fer aquesta estada o aquest descobriment del nostre territori. Llavors, el turisme industrial és una manera o nosaltres intentem que sigui també una manera de portar visitants, portar activitat a les nostres ciutats i pobles, precisament aprofitant com a referent aquest patrimoni que tenim. Evidentment, en el turisme, com comentava també el Xavier, hi ha moltes formes, més que moltes formes, moltes motivacions per fer l'activitat turística, per fer la visita, no? I normalment pensem en el que és més obvi, en el turisme de sol i platja, el turisme de natura, el turisme de descoberta, potser de destins llunyans, però el coneixement d'aquest patrimoni industrial, el descobriment de molts d'aquests espais històrics i també actuals, de com es fan segons quines activitats, com es fan segons quins processos
com funcionava una mina, descobrir els interiors d'una mina de carbó o una central hidroelèctrica, com funciona, etc. Una antiga fàbrica de les fàbriques tèxtils de principis del segle XX tan importants al nostre país, etc. Tot això també genera, evidentment, un interès i una visita que, insisteixo, en alguns casos pot ser el motiu principal de visita al territori, en altres casos es complementa amb altres activitats per donar-li aquesta visió o aquest aprofitament turístic també en tot aquest patrimoni. Això, en definitiva, és el que com a xarxa intentem promoure, jugant també de posicionar la marca del turisme industrial, l'oferta de tots aquests equipaments, aquests pràcticament 100 equipaments que estan repartits en 55 pobles i ciutats de tot Catalunya i que nosaltres mostrem, ja sigui a través de la web o a través d'activitats, etc. I amb tota aquesta proposta d'excursions i de visites. També, com a xarxa, participem de les marques turístiques del país, la marca Catalunya, amb les diferents patronats de les diputacions, també en col·laboració amb consells comarcals, per anar introduint també el concepte i aquesta opció, diguéssim, de turisme industrial també en les promocions i en la presentació de les marques turístiques, perquè Catalunya, a part de tots els actius que, evidentment, té Catalunya, que coneixem, tant de paisatges, tant de recurs, gastronomia, evidentment, també la costa i la platja, etc., també té tots aquests valors culturals, aquesta història que en el nostre cas és bàsicament o sobretot a partir del segle XIX una història industrial. Aquesta història i aquesta activitat és també un actiu molt important que el visitant que ens visita, també de fora de Catalunya, pot descobrir i pot tenir també com a motiu i com a punt fonamental en la seva visita. En aquest sentit, és com diem que el turisme industrial és un turisme que aposta per aquesta marca de la sostenibilitat per diferents conceptes. Primer, perquè és un tipus d'activitat molt vinculada al territori. Com us he dit, és una activitat que podem aprofitar, i aquest és el cas de la XATIC, de la Xarxa de Turisme Industrial de Catalunya, que pot aprofitar des de poblacions petites que no tenen potser altres actius, altres recursos turístics, però en canvi sí que tenen un exemple important d'una mina o d'un antic molí d'oli o un molí paperer, o tenen una fàbrica o un conjunt de les colònies industrials, etc. Uns elements que si els aconseguim donar aquesta visió també, aquest aprofitament turístic, converteixen aquell territori o aquella població que en principi potser no estava dins dels circuits turístics habituals, li donen un atractiu per incorporar-lo, per afegir-lo, ja sigui per fer aquesta visita específica en aquell espai o per complementar una visita més àmplia al territori. Tant en aquests municipis que tenen un element singular, és com es pot aprofitar aquest turisme tan connectat al territori, i també en el cas de ciutats com, per exemple, Terrassa, on hi ha tot un conjunt de patrimoni, de vapors, en el nostre cas, equipaments tan importants com, per exemple, el Museu de la Ciència, amb tota la seva xarxa, tot el seu sistema de museus i equipaments repartits per tot el país, també. En el nostre cas, per exemple, aquest turisme industrial representa el principal element, l'element més definidor i més identificatiu i més potent també de la nostra oferta no només com a ciutat, sinó sobretot com a destí turístic. Llavors, en primer punt, el turisme industrial és una activitat molt arrelada al territori i que el que fa és potenciar, descobrir i mostrar elements
que expliquen la història o la cultura o la societat d'aquella ciutat o aquella comarca, aquell poble en concret. També volia comentar que el turisme industrial també és una bona... Ara que estem en aquest debat actual, que el Xavier també s'hi referia, del món del turisme, aquests canvis de paradigma que s'han produït, aquesta aposta que estem fent tots pel turisme o pel visitant de més proximitat, perquè els viatgers llunyans costarà o està costant una mica de recuperar l'activitat i en tot cas serà difícil que es torni a fer com es feia abans. Doncs bé, aquesta proposta que anomenem turisme industrial són propostes també que aposten per la diversificació de l'oferta, desconcentrar aquesta oferta i desconcentrar potser els punts on pot haver-hi una principal concentració, els punts de platja, els punts de potser gran ciutat, aquells recursos o aquells equipaments que per si sols ja generen milers de visitants o milions de visitants a l'any. Llavors, tota aquesta oferta, aquesta xarxa de turisme industrial pot ajudar a variar la visita en els nostres destins i complementar, diversificar el que és la visita turística al nostre país en general, al territori. També és una... Disculpa, Jordi, només dir-te que hauríem d'anar, diguem, acabant, perquè si no... Després ho deixarem també pel debat, ho dic per mantenir una mica els timings i disculpa la interrupció. D'acord, doncs disculpeu, i ja acabo. També és una activitat que aposta per la desestacionalització i per fomentar la riquesa, per crear més despesa en aquest territori que estava comentant. I per últim, i amb això ja sí que acabo, només em volia referir a un exemple que l'altre dia, que una mica parlàvem d'aquest debat, sortia, i és que el turisme industrial potser a casa nostra encara és vist o potser poc conegut o com una activitat una mica, diguéssim, exòtica o no molt coneguda. En canvi, a la resta d'Europa tenim exemples molt exitosos. Per exemple, només vull esmentar a França l'Entreprise Découverte, que és una associació que agrupa empreses de tot el país, com unes 400 empreses que ofereixen visites en viu, amb un programa suportat per les cambres de comerç de França, amb molt èxit. Tenim també l'ERI, la xarxa de punts de patrimoni, de museus de patrimoni, de la que forma part del Museu de la Ciència, i que hi ha també centenars de museus i punts d'aquest patrimoni industrial repartit per tota Europa, i l'ERI és una ruta industrial europea. I a Alemanya també, un país potent amb exemples com la Conca del Ruhr, on també hi ha una ruta molt potent i molt exitosa. Disculpeu per allargar-me i, en tot cas, seguim parlant posteriorment. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies, Jordi, i disculpes tu. Sempre el paper del moderador és una mica desagraït i desagradable a vegades per poder mantenir els tempos, però així d'aquesta manera agafem una mica d'agilitat. Moltes gràcies, Jordi, per l'explicació de l'experiència vostra amb la Xatic i una mica com veieu aquesta aportació al turisme i també a la relació amb el turisme més de proximitat. Ara donaríem pas directament a l'Anna Sánchez, que és la coordinadora del Servei de Turisme del Consell Comarcal del Vallès Occidental, graduada en Turisme i postgrau en Dinamització Social. Ella ens explicarà la iniciativa que abans apuntava el president del Consell Comarcal, que estan engegant ara relacionat precisament amb el turisme industrial. Moltes gràcies, Anna, i benvinguda. Hola, bon dia a tots. Doncs bé, jo us vinc a explicar una mica la proposta que llancem des del Consell Comarcal. Som a l'inici del viatge, com aquell qui diu, i fent una mica de lligam en el nostre àmbit. Estem fent les maletes d'una manera conscient i sobretot per no deixar-nos a ningú, per iniciar aquest viatge de la manera més òptima possible. Anem una mica enrere. Per què turisme industrial? Bé, la resposta a aquesta pregunta
és que creiem que la comarca necessitava disposar com a destinació d'un producte turístic que esdevingués un eix vertebrador de tota l'oferta que teníem i consideràvem que el conjunt de recursos vinculats al patrimoni industrial constituïen una oportunitat viable, sostenible i sobretot sincera pel territori. I això ens ho plantegem per 5 raons. La primera és que ens permet posicionar-nos i singularitzar la nostra oferta davant de destinacions competidores. La competitivitat d'una destinació passa per l'especialització i la segmentació del públic, però també per l'autenticitat i la sostenibilitat de la seva proposta. Si d'alguna cosa els vallesans som especialistes i autèntics, és en innovació i en indústria. El Vallès sempre ha sigut un territori industrial, innovador i un eix central de comunicacions. Doncs bé, en volem treure partit. Treure partit i posar-ho en valor, no només des de la vessant d'industrialització i de desenvolupament econòmic, això ja ho fan molt bé els meus companys d'àrea de desenvolupament econòmic del Consell, sinó incorporant també el relat, perquè si som el que som és perquè venim d'on venim. La segona raó que ens duia a engegar aquest viatge és que ja existeix un important patrimoni al territori. Tenim exemples molt notables a la comarca que ja identifiquen el nostre territori amb el turisme industrial. És el cas del MNACTEC, el Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica, que avui ens acompanyarà també a les ponències, o el fet que la Xatic, que ens l'ha presentat ara molt bé en Jordi Garreta, tingui la seu a la nostra comarca. Disposem d'un patrimoni que testimonia que hem tingut la major concentració de producció tèxtil llanera d'Europa i fins i tot podríem dir d'Espanya i fins i tot podríem dir d'Europa al segle XIX. Disposem de patrimoni industrial, arquitectònic i vivencial que encara és visible a dia d'avui. Elements únics com tots coneixereu la xemeneia més alta del món amb escala de cargol o el viaducte ferroviari més gran construït a la península ibèrica al segle XIX, o inclús fàbriques que lideraven, i que avui en dia també lideren, el mercat de patents i innovacions, com els primers llençols completament blancs de cotó de la fàbrica Tolrà, a Castellà, materials que van ser innovadors en construcció com el ciment i el fibrociment, singularitats de la indústria farmacèutica, com el llapis Termosan, i en podríem dir molts més. Però tenim també un ampli ventall de patrimoni, tant en número com en diversificació, amb un gran potencial deteriorant-se. I creiem que és tasca de tots recuperar-lo i dignificar-lo. Perquè darrere de cada molí, de cada fàbrica i de cada infraestructura, des dels fons preindustrials que tenim al Parc Natural de Sant Llorenç del Munt fins al sincrotró Alba, hi ha un relat. Un relat que ens explica l'ahir, però que també ens explica l'avui i el demà. La tercera raó és perquè ens complementa, ens emmarca i ens amplia l'oferta turística de la destinació, especialment l'oferta vinculada al turisme de proximitat que abans en Xavier en parlava, i que esdevé no d'ara, sinó de fa molts anys ja, un dels eixos de treball prioritaris del Servei de Turisme d'aquí del Vallès Occidental. El turisme industrial pot esdevenir l'eix vertebrador de tota l'oferta turística de la destinació. Per posar-vos exemples de com es pot vincular amb diferents àmbits de treball. Podríem dir, per exemple, amb el turisme cultural, tot el que és el patrimoni modernista vinculat a la burgesia de l'era industrial. No anem a veure només edificis, anem a explicar la història de la nostra comarca. En l'àmbit de la natura, amb les rutes que hi ha i que més que se'n poden fer de construccions preindustrials en els espais naturals. En l'àmbit de la gastronomia i els productes locals. A tall de curiositat, per exemple, són les botigues de llegum cuit. Sabíeu que les botigues de llegum cuit són una singularitat fruit de la industrialització? Quan les dones es van incorporar a les fàbriques, els temps que tenien per cuinar es van reduir i les botigues de llegum hi van posar la solució. Més de 100 anys després, encara en gaudim. I és més, a la comarca disposem d'un producte singular en denominació d'origen protegida, com és la mongeta del ganxet. I així podíem fer una llista realment molt llarga, perquè la vida vallesana sempre ha estat lligada, com us deia, a la indústria i a la innovació. És també, la quarta raó, una proposta de comarca,
Tenim una comarca molt diversa, ho coneixeu bé, i conviu en grans entorns naturals al costat de grans ciutats, pobles petits a pocs quilòmetres de grans àrees industrials. I això és molt bo. És molt bo perquè ens permet diversificar i desconcentrar l'oferta, però alhora també és un desavantatge, doncs trobar propostes com a Consell Comarcal on tots els municipis s'hi sentin partíceps és realment molt complicat. Creiem que el turisme industrial pot ser aquesta proposta comarcal, doncs ens abraça des de l'època de la preindustrialització amb les canteres i construccions en entorns naturals, com els pous de glaç, els forns de calç, etc. Passem per la industrialització amb fàbriques, infraestructures de comunicacions, etc. I també podem arribar a les empreses tecnològiques que estan avui operant, com poden ser HP, Sincrotró Alba i moltes més. Anomeno aquestes perquè avui també les tenim amb nosaltres, acompanyant-nos. I per últim, i no menys important, una mirada interna cap endins. La industrialització a la comarca és molt present a la nostra gent, als vallesans. És quelcom que ens ho sentim molt nostre. Qui no té un avi o una àvia que hagi treballat en una fàbrica, amb 1000 històries per explicar? Qui no coneix algú que ha treballat a HP, a Roig, a la Puig? Qui no té algú conegut amb un parc científic a l'Autònoma o a l'UPC? Podríem dir que gairebé tots. Doncs per què no dignificar-ho? Per què no treure'n pit? Per què no dir al món que som una comarca pionera en industrialització i innovació? La dinamització turística del turisme industrial pot ser una oportunitat per obrir els centres tecnològics i les empreses a la ciutadania. Pot ser una oportunitat que ens permeti recuperar patrimoni i el relat a les properes generacions. I pot ser també una oportunitat que ens ajudarà a visibilitzar els recursos dels que disposa la comarca, a la seva ciutadania i també al públic que ens visita, tant de l'àrea metropolitana com de més enllà. I tot això ens fomenta aquest sentiment de pertinença i atorga identitat i projecció al territori. Ara us he contextualitzat una mica la nostra proposta de turisme industrial, però us explico breument què hem fet fins ara. Com us he dit, estem fent les maletes, però les volem fer d'una manera molt conscient. D'entrada, havíem de saber en què comptem. Això ens ha portat a fer una diagnosi, que ja comentava el nostre president, que aquesta diagnosi esdevenia el punt de partida, que ens permetia fixar les bases per generar aquesta proposta turística genuïna, amb una base i amb un contingut històric. Per realitzar aquesta diagnosi vam comptar amb l'ajuda d'un equip expert en la matèria liderat per l'arquitecte Jordi Morros, que és postgraduat en rehabilitació i restauració arquitectònica per la UPC i especialista en intervenció en edificació existent. I tots plegats vàrem inventariar els recursos vinculats al patrimoni industrial. Vam analitzar els elements patrimonials dels que disposa el territori, que conservava cadascun dels municipis, i vam fer trobades amb tots ells. Vam també elaborar, un cop els vam tenir identificats, una fotografia. Una fotografia que ens digués l'estat de conservació i de gestió i també identificant-ne aquestes oportunitats turístiques de cadascun d'ells. I també hem buscat bones pràctiques d'arreu d'Europa. En Jordi Garreta ja ens han anomenat unes quantes, l'ERIT, l'Enterprise de Cobert, també la Conca del Ruhr, que aprofito, vam mirar les dades i reben més de 7 milions de visitants anuals amb un impacte de 285 milions d'euros. També ens vam fixar amb la regió metropolitana de Manchester, a Anglaterra, amb 4 milions de visitants anuals i amb un impacte econòmic de 9 milions d'euros, bilions, i que és la tercera destinació turística d'Anglaterra. I per anomenar-ne algunes més, les rutes també del West Fair de França, amb més de 8 milions de visitants anuals i més de 5.000 establiments integrats. Un cop fet això, hem marcat la ruta de les accions a engegar. Disculpa, Anna, ara ve les rebaixes, soc el Xavi. No, més que res perquè en pocs minutets puguis fer la conclusió, perquè tenim temps limitat. Vinga, gràcies. Doncs, perdoneu, jo us volia donar 4 dades de la diagnosi, però penso que perquè la pugueu
veure bé i tot el que hem fet, podeu anar a la pàgina web de Viu el Vallès i allà està penjada a l'apartat de publicacions i qualsevol cosa us podeu posar en contacte amb nosaltres. Per tant, per tancar, una mica què volem fer, no? És una proposta que consisteix en articular una oferta conjunta de turisme industrial a la comarca que inclogui tant els recursos patrimonials com la indústria en actiu o viva. Això no ho podem fer sols, necessitarem la col·laboració de tots, administracions, empreses, institucions i tothom que s'hi vulgui afegir. La indústria és una activitat que reivindiquem i que ens identifica com a vallesans, ja que som uns dels pols industrials més importants del sud d'Europa i un dels corredors viaris històrics que remunta a l'època romana. Tenim un relat conjunt de comarca que permet explicar tota l'evolució de la industrialització amb testimonis materials i relats atractius. Cal posar-los en valor. Aquesta indústria segueix viva des de diferents vessants, partint de la més tradicional, la més creativa, arribant a la més innovadora, i proporciona molts llocs de treball a la comarca. Per tot això, i tal com ha dit abans el president del Consell, una ciutadania que coneix el territori que habita i el seu llegat cultural és una ciutadania orgullosa. És responsable i compromesa amb el patrimoni que té cura de la seva preservació i és, per tant, tasca del Consell Comarcal donar-ho a conèixer i apropar-ho a la ciutadania. Ja estic, Xavier. Molt bé, Anna, moltes gràcies. Disculpeu un altre cop. Potser és que hauria de dir que el temps que disposeu cadascú, però en tot cas, si queden algunes coses, podem incorporar-les o amplificar-les després amb el debat i t'agraeixo molt aquesta, diguem, acceleració final, Anna. Donaríem pas ara al següent, i moltes gràcies, al següent cas d'èxit, en aquest cas, que ens proposarà l'Eva Blanco. Eva Blanco és Public Affairs Manager de HP, de Hewlett Packard. Ella és responsable de Relacions Institucionals del Centre Internacional d'HP a Sant Cugat. Encara que és molt jove, doncs té més de 35 anys d'experiència en aquest àmbit i li agrada molt la comunicació com una eina necessària amb les organitzacions i claus d'èxit d'una companyia. Té un currículum molt gran, però també per poder simplificar una miqueta prefereixo que si ella té que apuntar algun tema sobre la seva experiència ho pugui fer en la seva intervenció i sense més demora doncs li dono pas. Moltes gràcies, Eva, per la teva presència. Gràcies a vosaltres. Jo seré més breu perquè s'han dit ja moltes coses i m'ha agradat molt la ponència de l'Anna, per cert. He après coses que no sabia, o sigui, gràcies, Anna, perquè ha sigut superdidàctic. Jo, com sabeu, com heu dit, vinc d'una empresa que és HP. Llavors, deixeu-me que us posi una mica en context el per què ens considerem o ens considereu vosaltres un cas de turisme industrial o turisme de proximitat, com li vulgueu dir. Els que no ens conegueu tant, el Centre Internacional que HP té aquí a Sant Cugat del Vallès està aquí des de l'any 90, però abans vam estar 5 anys en una nau llogada a Terrassa. És un centre que acull uns 2.300 empleats d'unes 60 nacionalitats diferents, de més de 12 negocis diferents de la companyia. Un parell d'ells són centrals mundials, el que els anglesos diuen els headquarters, de 2 negocis punters. Un d'ells de la impressió en 3D, que és el més nou, i l'altre és el de la impressió en gran format digital. Aquests 2 negocis sols aglutinen més de la meitat del total dels empleats del centre i són els que tenen els laboratoris de recerca i desenvolupament amb més de 700 enginyeres i enginyers que són els que es dediquen a desenvolupar aquests productes i solucions de futur i que s'introduiran des de Sant Cugat a tot el món. A més de tot això, acollim un centre d'experiència del client, una espècie de megasala de demostracions, on es poden veure totes les màquines i aplicacions d'HP del món de les arts gràfiques, des de les premses digitals fins a les impressores digitals textils, amb mostres de molts clients que les estan fent servir. Tot el portfoli de productes de darrera generació del negoci de sistemes personals, el que vol dir ordinadors per tots els àmbits, incloent tota l'àrea nova de realitat virtual, tot el portfoli d'impressores per a entorns d'oficina i de la llar i, evidentment, tota l'àrea de 3D, on no només podem veure les impressores funcionant, sinó també tota una sala plena de les aplicacions en 3D amb la que els nostres clients ja estan transformant la manera de fabricar,
des de dissenys impossibles de fer de manera tradicional per al món de l'automòbil, robòtica o indústria passada, en general, fins a models quirúrgics per preparar bé les operacions, pròtesis mèdiques o productes de consum com ara els accessoris per la cosmètica. A l'edifici, a més, l'edifici on s'ubica tot aquest negoci de 3D va rebre la certificació LEED Gold per ser un edifici totalment sostenible i tenim un campus, els que heu estat segur que ja ho heu vist i ho heu notat, que recorda més a una universitat americana que no pas a una empresa. Tenim un camp de futbol, tennis, bàsquet, tenim un gimnàs interior amb pistes d'esquaix, etc. Fins i tot tenim una necròpoli tardoromana que vam descobrir fent les obres del nou edifici aquest de 3D, que ha rebut la certificació, i una masia catalogada com a històrica, la masia Can Graells, que és la que dona el nom al polígon industrial i que, a més, hem restaurat perquè aguanti ja ara uns quants segles més. Com us podeu imaginar, el fet de tenir, primer, el que he comentat, el centre de demostracions per a clients, aquest per si sol ja trau a més de 6.000 visites a l'any de tot el món que tenim registrades. Després hi ha moltes que venen, potser sense estar reservades. Òbviament, tot això és prepandèmia. Moltes d'aquestes visites, a més, venien el divendres i aprofitaven per quedar-se al cap de setmana a Barcelona o fins i tot a Sant Cugat i fer turisme del tradicional, diguem. Però en aquestes 6.000 visites específiques hi hem d'afegir totes les que organitzàvem d'altres sectors. Per exemple, altres empreses que volien entendre com és un entorn de treball com el nostre, tenim una política de portes obertes on no hi ha despatxos. Això ara pot semblar normalíssim, però us puc assegurar que en els anys 80 i 90 no ho era pas. Tenim aquestes instal·lacions d'oci pels empleats, tenim un laboratori de recerca i desenvolupament internacional. Llavors, el funcionament d'aquest laboratori és superinteressant per a moltes companyies veure com va, quins són els nostres processos d'innovació, etc. Però també venen moltíssimes escoles i universitats, perquè, òbviament, aconseguir el millor talent és una constant per a nosaltres i necessitem que les i els estudiants entenguin què vol dir fer una enginyeria i vegin HP com pot ser la seva empresa on desenvolupar la seva carrera. Creiem que som una font d'inspiració, i ho dic de debò, per la cultura d'empresa que tenim, pels projectes tecnològics que desenvolupem. I no menciono tant, però igual d'important, també perquè també és un gran volum a nivell de visites, les visites que rebem de l'administració pública, associacions, fundacions, premsa, etc. Vull dir, si anem sumant, passaríem abans de la pandèmia a més de 8.000 persones que passarien com a visites externes pel centre. Però, com tothom, des del març del 2020 també ens vam haver d'adaptar a les noves circumstàncies. I si bé des d'un inici totes aquestes activitats turístiques, diguem, es van parar, de seguida vam trobar maneres de recuperar-les en formats diferents. Semblava que el món s'havia parat, però en realitat no era veritat, perquè nosaltres en plena pandèmia vam introduir al mercat nous productes a nivell mundial, productes que s'havien desenvolupat al centre. Llavors vam aprendre conceptes com croma, virtual, streaming, que us sona molt a tots això, i vam començar a aplicar les noves tendències en el món audiovisual per intentar recrear el millor possible l'experiència de veure una demostració de producte en directe o fins i tot fer un tomb per les nostres instal·lacions. I no només això, aquest any hem organitzat el nostre famós HP Code Wars, no sé si n'heu sentit parlar, però és una competició de programació per a escoles de tot Catalunya. Ja portàvem 5 anys fent-lo de manera presencial i la veritat és que ens feia molta pena. Ja ho vam haver de cancel·lar l'any passat perquè era el març, però aquest any vam dir que no es cancel·lava. I ja el vam fer virtual, amb més de 450 nens i nenes participant i més de 80 professors. I, a més, al fer-ho virtual, s'hi van afegir escoles de Madrid i de León, on també tenim centres. L'experiència, la veritat, és que va ser una passada, va ser magnífica. I, malgrat no hi eren en persona, vam poder fer-nos un tour virtual que ja havíem pregravat. També hem estat capaços de fer 2 anys seguits el nostre Charity Journey, la nostra jornada solidària d'HP, que també heu sentit parlar, que està organitzada totalment per empleats de manera voluntària. I portem 16 anys fent-lo. I aquesta jornada abans de pandèmia era una jornada de portes obertes, on tots els treballadors del centre, tant empleats com d'empreses subcontractades, venien un dissabte al centre amb les seves famílies o amics a conèixer de primera mà què és el que fem tantes hores cada dia i, a més, al voltant d'un objectiu solidari, que era recaptar fons per diversos projectes solidaris apadrinats per empleats. Acabem de tancar el que hem fet aquest any
totalment virtual i hem recaptat més de 66.000 euros per 6 projectes solidaris. Ha sigut un rècord absolut. La veritat és que fent la preparació per participar avui en aquest branch vaig aprendre que tot això que fem se li diu turisme industrial. I la veritat és que trobo que és un concepte força interessant. Al cap i a la fi, tot el que fem és per tenir un millor impacte a la societat. I per a HP, en aquest cas, i per a nosaltres, com a HP, és essencial integrar-nos i connectar-nos al territori allà on tenim centres i on la majoria d'empleats hi viuen i treballen. Si, a més, podem fer de pol d'atracció de més empreses que al cap i a la fi representen més riquesa, inspirar les noves generacions a que s'animin a estudiar carreres científic-tecnològiques, que són carreres de futur i on es necessitarà més talent, i a sobre ajudar a transformar la indústria cap a un futur més sostenible amb noves tecnologies com les que desenvolupem al centre, crec que podem dir sense por que aquest turisme industrial és realment necessari. I he anat superràpid perquè sé que teniu poc temps i així deixo més temps al company del sincrotró perquè expliqui ell la seva part. Moltes gràcies, Eva, per diferents raons. Pel temps que has dedicat, però que ha estat sintètic però intens i crec que has abordat el que esperàvem també conèixer una miqueta d'HP i a més a mi m'ha sorprès també alguna de les coses que contempleu dins la pròpia, diguem, dins del propi negoci, des de la part fins i tot patrimonial que desconeixíem. Tenim ganes de visitar-ho. Això és el primer que podem agrair. Ganes de poder visitar aquests espais que estan oberts o, com a mínim, estan amb la intenció que siguin un pol, diguem, també de visita. Moltes gràcies, Eva, i passem al següent i a l'últim pròpiament ponent, abans del debat, i abans, evidentment, de la cloenda que ens farà en Jaume Perarnau. Ara és el torn d'Alejandro Sánchez, que ens parlarà del sincrotró Alba, que és una instal·lació que, com a mínim, tots coneixem d'oïdes, altra cosa és si hem pogut visitar-ho o no. Alejandro és doctor en Ciències Físiques, porta 15 anys d'experiència com a Technical Manager a la indústria de semiconductors, a multinacionals com a TIT, 5 anys com a Scientific Officer a la Comissió Europea a Bèlgica i 15 anys com a adjunt a la direcció de l'Oficina de Relacions Industrials al sincrotró Alba, que és per la qual cosa avui està aquí convidat. Per tant, Alejandro, tens 15 minuts, és el teu torn, com vulguis. Buenos días, buenas tardes. Primero, muchas gracias por invitarnos a este interesante debate y presentación. Y lo que quería contar es un poco cómo compartir la experiencia del sincrotró Alba como polo de atracción de visitantes, antes de nada, quizá la primera pregunta que debería de responder es ¿qué es el sincrotró Alba? El sincrotró Alba es una gran instalación científico-tecnológica, es una instalación singular que se puede resumir en pocas palabras, digamos, de una forma quizá no muy científica, pero muy directa, y es que es un gran microscopio de rayos X. Es un microscopio, digamos, muy potente y que consiste fundamentalmente en un acelerador circular de partículas, que las partículas se aceleran hasta casi la velocidad de la luz, y esto lo que hace es que genera un haz de rayos X muy potentes con el cual podemos analizar la materia y los materiales a nivel atómico. Podemos conocer su estructura y a través de conocimiento de su estructura atómica pues podemos mejorar las propiedades de estos materiales y esto tiene unas aplicaciones enormes, por ejemplo, pues desarrollar las nuevas baterías que necesitamos para los coches eléctricos, necesitamos nuevos materiales, o para desarrollar, por ejemplo, nuevos materiales, como ha comentado antes Eva, para impresión 3D, pues estos nuevos materiales se desarrollan gracias a las técnicas que tenemos aquí, o ayudan a desarrollarse, o, por ejemplo, pues para nuevos discos duros, para aumentar la capacidad de nuestros ordenadores, con lo cual, como se ve, la aplicación de sincrotró Alba es muy variada, muy transversal y de un punto de vista fundamental. Bueno, aquí damos servicio tanto a empresas como a investigadores académicos y esto hace que pasen por nuestras instalaciones
más de 2.200 usuarios al año. Y estos usuarios, estos investigadores, vienen de todas las partes del mundo, con lo cual hace que ya de por sí vengan y conozcan nuestro territorio, ¿no? Esto es muy, muy importante porque tiene un impacto directo en, digamos, como polo de atracción de visitantes y como conocimiento de nuestra zona, ¿no? Y además, bueno, por las características que tiene nuestra instalación, pues lo convierte en un edificio un poco singular porque el acelerador es circular y por lo tanto el edificio es circular, tiene forma de caracola, con lo cual uno, si lo ve desde Google Maps, por ejemplo, pues lo distingue rápidamente dónde está, ¿no? Todo este entramado de edificios, pues lo que hace es que alberga unas instalaciones que tienen un alto contenido tecnológico, que son, además del acelerador, pues hay 10 laboratorios, digamos, alrededor de este acelerador que se alimentan de la luz de sincrotrón, de los rayos X que se generan, y todos estos pues se pueden visitar y se pueden ver, y además se puede ver cuáles las implicaciones y el desarrollo tecnológico que se tiene para poder alcanzar y desarrollar las actividades que hacemos aquí, ¿no? Entonces, ¿cuáles son ahora las actividades de promoción que hacemos y de darnos a conocer a la sociedad? Porque no queremos estar encerrados, sino queremos también que la sociedad conozca cuáles son las actividades que se desarrollan aquí y para qué valen y, como acabo de decir, y para qué pueden tener sus implicaciones en la sociedad y en las empresas. Bueno, pues para eso lo que hacemos son unas actividades de promoción que, por ejemplo, una de ellas, una de las más destacadas, es un día de puertas abiertas, ¿no? Entonces, lo que hacemos es, durante un día, que también es un sábado, como en el caso de HP, pues lo que abrimos nuestras instalaciones a todas las personas que quieran venir. Hacemos además un recorrido con paneles, con maquetas, y este recorrido lo pueden ir recorriendo las distintas visitantes. La mayoría de los casos son familias que vienen con sus hijos, con lo cual esto también tiene muchas implicaciones digamos, en fomentar entre la juventud, pues, digamos, las carreras tecnológicas y científicas, que son muy, muy necesarias para el desarrollo de nuestro territorio. Y durante varias horas, pues las personas van recorriendo todas las instalaciones y todo el equipamiento que tenemos digamos, de alto nivel. Inclusive, pues tenemos un juego de preguntas y respuestas para los niños, de tal forma que, digamos, esto les hace que sean mucho más entretenido y mucho más, digamos, atractivo el poder venir aquí, ¿no? Vienen del orden de 2.400 personas ese día, o sea, en un día pues hay 2.400 personas de fuera de sincrotrón que visitan nuestras instalaciones y eso hace que, digamos, que esta actividad tenga una gran repercusión, la mayoría estas personas la mayoría son del territorio, pero también vienen algunas de fuera de él, con lo cual es muy interesante, ¿eh? Y además estas actividades las organizan los propios empleados de ALBA, son los que están en los distintos sitios, se apuestan en distintos sitios a lo largo de este recorrido, explicando qué es lo que ellos hacen y para qué sirven las instalaciones que tenemos aquí. Con lo cual tiene una doble implicación de cara afuera, porque se realiza una actividad digamos, de divulgación de lo que se realiza en ALBA, como también de cara internamente, porque sirve de motivación de los propios empleados y digamos, de valorizar las actividades que ellos están teniendo. Con lo cual, es un camino de ida y vuelta hacia la sociedad, y, digamos, también se puede caracterizar como turismo industrial o quizás hasta me atrevería a decir turismo científico y tecnológico, ¿no? Que es muy interesante. Otra actividad que realizamos son visitas, y estas ya las hacemos a lo largo de todo el año. Son visitas donde puede venir un grupo de empresas, puede venir un grupo de escolares, de universitarios y tal, donde hacemos durante aproximadamente una hora, pues también les enseñamos las partes más fundamentales y esenciales de nuestro sincrotrón, ¿no? Estas visitas también gustan mucho, son muy atractivas y pueden tener, pues eso, distintas finalidades. Puede ser o bien de divulgación, típicamente para colegios y universidades, pueden ser también
digamos, para empresas, porque en muchos casos las empresas quieren saber qué es lo que hacemos y nosotros queremos explicarlo para poderles dar los servicios que hemos mencionado anteriormente, que ayudan mucho a mejorar sus productos y sus servicios, ¿no? Con lo cual eso es muy importante. Y luego, pues, también puede haber visitas profesionales de otros científicos. Hemos tenido hasta visitas de premios Nobel, o sea que, digamos, al ser un centro singular, que es el único que existe en Cataluña y el único que existe en España y que pocos países en Europa y en el mundo disponen de este tipo de infraestructura, pues es un polo de atracción, digamos, no solamente para, digamos, el gran público, sino también para profesionales, investigadores de alto nivel, ¿no? Y finalmente también quería comentar que el sincrotrón ALBA está relacionado, conectado con el mundo internacional, con otros sincrotrones, con otras empresas y participamos en proyectos europeos, participamos también en proyectos industriales. Y esto hace que, en muchos casos, el consorcio de estos proyectos pues quiera venir aquí a ALBA a reunirse. Montamos reuniones que son de 100 personas, en muchos casos, de profesionales que están trabajando en temas parecidos, ¿no? Y esto también implica que estas personas, cuando vienen, pues visitan ALBA, pero también conocen todo el territorio alrededor, también visitan Barcelona, etcétera, etcétera. Con lo cual, digamos, el impacto que tiene todas estas visitas y el impacto que tiene, además, visitas de cierto nivel, pues es muy importante y esto hace que digamos, la voz se corra y amplifique, digamos, las bondades que tenemos aquí en el territorio. Bueno, pues, digamos, esto es un poco lo que quería contar y como conclusión lo que quería decir es que el caso de sincrotrón ALBA, pues es con todos estos ingredientes de días de puertas abiertas, visitas tanto con objetivos de divulgación como con objetivos profesionales, pues hacen que sea un gran polo de atracción. Inclusive en algunos casos nos han venido empresas a decir, oye, ¿nos podéis hacer una visita, por favor? Porque queremos que nuestros departamentos de I+D vean que aquí tenemos también instalaciones científicas de alto nivel y quizás así nos podemos traer nuestros departamentos y parte de las actividades de I+D de nuestra empresa internacional aquí al Vallés. Y eso también lo hemos hecho, ¿eh? Con lo cual, bueno, espero que en estos pocos minutos pues os haya sido capaz de contar un poco cuál es el impacto de ALBA, sincrotrón ALBA, como polo de atracción de visitantes al territorio. Muchas gràcies. Moltes gràcies, Alejandro. Bueno, m'ha semblat molt interessant conèixer una mica més de fons el que és el sincrotró, però també quina relació vosaltres visualitzeu cap al que seria l'oportunitat de visita. I amb aquesta última intervenció hem tancat les 4 intervencions que teníem, 5, perdó, que teníem, no ja ho dic bé, 4, abans del debat, no? Aleshores, aquí hi ha tres possibilitats ara de continuar el debat, no? La primera és que el moderador, que soc jo mateix, doncs formuli alguna pregunta que tinc preparada per les persones que han intervingut amb les ponències prèvies. La segona és si hi ha preguntes amb el públic, als quals us animem, en cas que no ho hàgiu fet encara, de poder aprofitar aquesta oportunitat per fer alguna pregunta, ja sigui més específica per un dels ponents o per tots els ponents. Ara m'informen que de moment no hi ha preguntes, però animem encara la gent a que pugui fer alguna pregunta del públic. I després la tercera possibilitat és que els ponents es preguntin entre ells, perquè la primera pregunta va d'això. És a dir, després de sentir-vos, quines oportunitats veieu de treball conjunt? A mi se m'acudeixen moltes, no? Però aquí tenim dos blocs, no? Bàsicament, un bloc més de gestió pública i l'altre més d'experiència privada, però que està inicialment focalitzada per el que és l'empresa, el motiu de l'existència de l'empresa, però que ens han explicat aquesta ampliació de mires cap al visitant, cap a diferents tipus de visitants que tenen les dues empreses i que ells mateixos, potser, inclús ho deia això l'Eva, es sorprenen d'estar dins el fenomen del turisme com a turisme industrial, no? Aleshores, la pregunta és per tots. Quines oportunitats veieu de treball per anar més enllà en el desenvolupament del que aquí hem anomenat el turisme industrial, associat en aquest cas molt a la indústria viva? No sé, primer
anem per ordre. Jordi, si pots fer una mica de reflexió. Sí, coincideixo amb tu que m'ha cridat molt l'atenció el comentari aquest de l'Eva de dir, mira, avui he descobert que això que fem aquí a HP, no?, és turisme industrial. I bé, és una mica símptoma, doncs, potser del que, bueno, doncs, també del que estem parlant, no? Turisme industrial no deixa de ser una etiqueta, però en definitiva estem parlant, doncs, de convertir com heu explicat molt bé els dos exemples d'empreses privades, de convertir aquest potencial que tenim, doncs, aquestes empreses, en el cas, doncs, ara estem parlant concretament d'empreses en actiu, que tenen un interès tan gran, doncs, no només per especialistes o per persones interessades específicament en l'activitat que desenvolupeu, sinó també per públic una mica general, per públic que estigui, doncs, interessat en temes de cultura, en temes de tecnologia, en temes de... Vaja, això està clar que ens interessa a molts, no? Llavors, les empreses, doncs, fer aquesta activitat oberta no només als vostres clients, als professionals, sinó també fer aquest pas d'obrir-ho al públic en general, sigui amb jornades concretes o amb un programa, doncs, més estable de visites. Jo penso que el repte des de l'àmbit més públic o des del territori és convertir això, convertir aquestes visites, doncs, que ja tenen aquest potencial, aquest interès, doncs, efectivament, en una atracció, doncs, cap al territori i complementar, doncs, la visita, doncs, que es fa en aquests espais amb altres activitats que, bé, que en el turista o en el nostre visitant, doncs, li ofereixin, doncs, conèixer la ciutat o la comarca fent una o dues activitats, doncs, estrelles, com pot ser, doncs, la visita al Sincrotró Alba, que evidentment ho és, o la visita a les instal·lacions d'HP, no? Jo penso que és clau aquí el que deia en la meva, en l'explicació del que era Xatic, de connectar aquestes activitats, doncs, amb altra oferta, no? Connectar la nostra visita, doncs, amb propostes, doncs, on també hi hagi, doncs, gastronomia, on hi hagi, doncs, potser una passejada, on hi hagi algun altre recurs, doncs, per visitar en un altre moment, i de fet és el que nosaltres intentem fer amb les rutes i les visites, doncs, de dia o de més d'un dia que proposem des de la xarxa. I per acabar, estem bastant convençuts del que estem fent i que aquest és un camí perquè, tot i que encara potser és una proposta o fins i tot un nom poc conegut, sempre que fem propostes d'aquest tipus, i ara ho estem fent amb la Setmana del Turisme Industrial, doncs la gent que hi participa i els visitants que venen a descobrir, doncs, aquestes empreses i, a més, doncs, a gaudir del dia, doncs realment és un tipus de visita diferent que atreu i que no només pot interessar el nostre públic més pròxim, que té aquesta connexió que l'Anna explicava també amb el territori o amb el passat industrial o amb el present industrial. També és d'interès i també atreu a públic, doncs, més llunyà, però que així, doncs, coneix molt més sobre el lloc que està visitant, no? No sé si... No em vull allargar més. No, em sembla perfecta la teva interpretació de la pregunta. Jo donaria pas als diferents ponents perquè també puguin fer alguna aportació. Anna? Jo sí. Sí. Bueno, no, com vulgueu, Jo deia per l'ordre, però bueno, us va posar, Anna, vinga. Jo, bàsicament, el Jordi ja ho ha situat tot molt bé. Només afegiria, no, que penso que els que d'alguna manera, com a administració, ara mateix estem liderant aquest viatge, no, que us deia del turisme industrial a la comarca, i ell, en el cas de la Xatic, hem de segmentar molt bé el producte, no, que anem a oferir, i molt bé també el públic a qui ens dirigim. És evident que no hi ha que dintre del turisme industrial no hi ha ni un sol públic ni un sol producte. Penso que no es tracta de córrer, sinó de fer-ho molt a consciència i fer-ho molt coordinadament amb les empreses, en aquest cas que volen obrir-se, no? I intentar, no, fer el puzzle, no, del què volen elles, què necessita el mercat i què podem oferir. Simplement això. I molt important també, Eva,
i el company del sincrotró ja estem muntant visita perquè jo he de demanar molts diners a Diputació i hem de portar aquest senyor a passejar. Vale, cap problema. Molt bé, doncs Eva, no anava a dir per al·lusions perquè si no, Eva, com vulguis. Val. Jo només anava a comentar que, per exemple, a Sant Cugat del Vallès, que hi ha l'Associació d'Empresaris de Sant Cugat, el Sant Cugat Empresarial, no sé si ho coneixeu, des d'aquesta associació s'organitzen moltes vegades visites de turisme industrial a les diferents empreses que hi ha, per exemple, a Sant Cugat. En el cas de Sant Cugat, perquè hi ha diversos polígons industrials, com sabeu, i hi ha empreses molt grans i altres mitjanes també molt importants. Hi ha moltes empreses del sector farmacèutic, moltes del sector tecnologia, etc. No? I aquesta activitat ja s'organitzava, tot això, òbviament, abans de la pandèmia, però la intenció és tornar-ho. I era molt interessant perquè s'obria a tothom de l'associació, o sigui, tota la gent que estava associada, i a la vegada era per gent que no era associada també podien participar i era una molt bona manera de conèixer què fan cada una de les empreses, connectar, fer networking, donar-te en compte que potser el que estàs veient en aquella companyia te pot anar bé a la teva o inclús aprendre d'experiències d'altres. No? Doncs això mateix potser es pot d'alguna manera replicar. No? Jo entenc que és difícil perquè cada empresa és del seu pare i de la seva mare, hi ha molts tipus d'audiències, com molt bé dius tu, Anna, és així. Però si jo penso des del punt de vista de l'empresa i d'altres empreses que poguessin estar interessades i que nosaltres rebem moltes peticions d'empreses de venir a veure'ns, poder-ho coordinar potser a través d'associacions empresarials, en el cas d'empreses específiques, igual seria una bona aposta, no? I fer-ho plegats, no? Igual que l'associació munta, doncs a veure, ajuntar-ho millor amb vosaltres i obrir-ho a més gent, ja no només de Sant Cugat, sinó obrir-ho a més poblacions del Vallès. Molt bé, Eva. Aquí estem generant negoci ara ja, perquè crec que també és una de les coses que... Anem al gra. Anem al gra i està bé per visualitzar, perquè és una de les coses que també la pregunta tenia aquesta intenció, no? De realment tenim oportunitats que encara no hem desenvolupat, potser tenim visions diferents i és normal, però hem d'anar buscant aquestes connexions perquè al final hem de respondre també als objectius que busca també el que és el desenvolupament territorial, turístic i econòmic del que és pròpiament els objectius empresarials, no? I com això es retroalimenta. No sé, Alejandro, si vols també incorporar alguna cosa en aquest debat. Sí, quería decir que efectivamente, igual que ha comentado antes Eva, pues nosotros también recibimos visitas organizadas por Sant Cugat Empresarial y por la Asociación de Empresarios de Cerdañola también. O sea, son muy activos, claro. Inclusive por el Parc d'Alba, ¿no? Porque en algunas ocasiones hay empresas que están pensando en implantarse en el Parc de Alba y entonces, lo que comentaba antes, pues hacen visitas a sincrotrón para de alguna forma vender, ¿no? El Parc de Alba y hacerlo más atractivo para futuras empresas que se quieran implantar aquí, ¿no? Con lo cual, eso, efectivamente, conectarlo con las actividades que haya desde el Consell y desde la red de Chatit, pues yo creo que podría estar bien. Otra cosa también es que cuando tenemos estas reuniones que nos vienen 100 personas o tenemos reuniones inclusive más pequeñas, pues luego después de la jornada, digamos, de la reunión, pues siempre organizamos alguna visita, ¿no? Pues, claro, lo típico, lo que todo el mundo quiere ver es la Sagrada Familia y cosas así. Pero bueno, quizá si hubiera algún tipo de oferta o alguna opción que penséis que podría ser, que se le podía ofertar en estos casos, ¿no? Ya estamos hablando, claro, al final de la jornada, no por el día, pues podría ser atractivo también para estas personas y podría ser un buen complemento al turismo, digamos, turismo industrial podría hacer que se convirtiera en un turismo más convencional, ¿no? Eso es lo que Anna, per al·lusions, quasi ja hauries de contestar això, eh? Sí, no, m'estic contestant a sobre. Alejandro, te llamo mañana. Tenim moltes ofertes a la comarca per poder fer activitats after the meeting. Tenim empreses que ens fan activitats de team building, tenim molts espais singulars per poder fer reunions, si volen sortir del sincrotró. O sigui, estem en contacte directe també amb l'Ajuntament de Cerdanyola i, evidentment, en Sant Cugat. Tenim la Carme Berguedà i la Marta de Castro i amb Terrassa, evidentment.
Vull dir que, evidentment, tenim un gran viatge per definir entre tots plegats. Jo, Anna, si em permets, vull dir... Jordi, disculpa, endavant, sí, Jordi. Xavier, perdona, és que és molt interessant. A mi m'agradaria aprofitar el que esteu dient ara per fer com una crida, no sé si li pot dir així, doncs aquestes empreses punteres, que aquí en tenim dues, però a la comarca n'hi ha d'altres, no? I aquestes empreses doncs, que aposteu doncs, per fer aquest pas una mica més enllà d'aquesta visita, que aquesta visita entre cometes, professional o tecnològica o per clients a les nostres instal·lacions, doncs tots la fem, vull dir, els nostres. Però, a més, feu un pas més endavant doncs, amb obrir-se també puntualment o de forma més estable al públic, amb aquest, entre cometes, turista o visitant del nostre territori. Llavors, m'agradaria fer animar, perquè vosaltres sou un bon exemple de que, bé, això, què repercuteix això? Quin benefici aporta per les empreses que esteu fent això? Òbviament no és un benefici directe econòmic, vull dir, no sé, encara que algú aprofiti la visita per vendre potser o per regalar un producte seu, doncs això no li suposarà un gran guany. Però com a guany intangible o com a imatge de marca, com a fidelització, com a posicionament, com a orgull també d'empresa, sí que és un gran guany. I tots els que, l'altre dia ho comentàvem, no? Tots els que de petits hem visitat segons quina empresa o de no tan petits, de grandets amb el col·le o amb l'institut o pel nostre compte doncs, de gran, normalment sortim d'allà amb una imatge que anem transmetent als nostres coneguts, a través de les xarxes, etc. I és una manera doncs, molt directa de millorar doncs, no només la imatge, el posicionament, en molts àmbits doncs, els valors que està transmetent aquesta empresa. No? I això, acabo, l'exemple que tenim, com en tantes altres coses, almenys en el món del turisme, un exemple que tenim aquí al costat és el de França, on aquesta associació que us comentava abans, l'Entreprise de Cobert, que munta doncs, visites a empreses des de fa anys i participen empreses de tot el territori, agrupades en les regions de França, etc. Però ho plantegen gairebé com un tema, bueno, això tan francès com un orgull una mica de país, no? Les empreses fan la visita però més ensenyen el bé que ho fan, les fantàstiques instal·lacions que tenen, ells són els que fan els millors formatges, són els que fan els millors ponts, són els que fan els millors vehicles. Bé, clar, si ells no s'ho expliquen ells mateixos, doncs no ho explicaran als altres, no? I a nosaltres potser ens falta, vull dir a nivell de Catalunya, una mica doncs, també aprofitar o fer aquest pas de que la visita, i com passa també en el turisme també és una activitat que al territori ens interessa molt com a activitat econòmica, com a generador d'ingressos, etc. Però també és una activitat que ens posiciona i ens dona, Xavier, això és així, doncs un orgull, una promoció, una projecció doncs, del nostre territori, de la nostra ciutat, que els visitants ens hi ajuden. No? Llavors, acabo una mica així, que aquesta oportunitat de les visites és una oportunitat també per a les empreses i hi ha gent que ho aprofita molt bé. Vosaltres ho aprofiteu, altres ho poden aprofitar, crec jo, i a França, per exemple, o en altres àmbits, hi ha fins i tot aquestes xarxes que en poden gairebé com presumir o convertir-ho en un estàndard no només del turisme, sinó també d'aquest teixit industrial, d'aquest teixit de qualitat i de primer nivell que nosaltres al nostre país també tenim. No? Jordi, moltes gràcies. Sens dubte és una oportunitat que tenim de connexió i ara ho voldria relacionar també amb el tema dels mercats més de proximitat, que en aquests últims mesos han tingut l'oportunitat de conèixer que ben a prop tenen coses molt sorprenents. Això ens ha passat una mica de tots, vull dir, quan vam estar confinats al nostre terme municipal, jo soc de Barcelona, us puc assegurar que em conec tots els racons de Barcelona d'una manera fantàstica i m'he quedat molt sorpresa. Igual ha passat amb la gent del Vallès, segurament, que ha reconegut i han conegut espais que probablement no eren gaire visitats, però el que visualitza és l'oportunitat que té realment aquest territori per poder ser explicat. No? En aquest punt m'agradaria introduir amb el Jaume Perarnau. El Jaume Perarnau
tenia que fer la cluenda, però jo crec que és una oportunitat que s'incorpori ara també i una mica amb el debat i pugui contestar una mica de les preguntes que estaven plantejant. És el director del Museu de la Nacional Tècnica de Catalunya, el NATEC, és doctor en Història, aprofito per fer la presentació, doctor en Història de la Tècnica per l'École des Hautes Études de Sciences Sociales de París i des del 2013 és el director del Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica. Abans havia estat a l'àrea de conservació d'aquest mateix museu i a part ha estat documentalista, etc. No li diré tot el currículum perquè si no ens mengem el temps. Jaume, no sé si aprofitem ja amb aquest debat i abans de que, quan sigui el moment, puguis fer la cluenda de la teva intervenció, si volies aportar alguna cosa. Sí que ja m'agradaria aportar-hi perquè ha sigut molt interessant i hem après moltíssimes coses, però sempre, almenys jo, intento tenir seguint el mètode científic, que penso que hauríem d'aplicar sempre i el reivindico sempre, és la capacitat d'anàlisi crítica també del que fem. I nosaltres com a Museu Nacional també en som part, dels pros i dels contres, per descomptat. Solament parlar una mica el que havia comentat l'Anna Sánchez, i jo m'ho havia apuntat també per les conclusions. Crec que el turisme industrial ja té un bagatge de temps llarg, d'anys, però crec que ha arribat un punt que cal ser molt més rigorós amb el fet de poder acotar o segmentar. No tot, al meu entendre, no tot és turisme industrial. La prova és que en el cas de Hewlett-Packard ells mateixos es demanaven si l'estaven fent o no. No ho sé, aquí seria un punt de discussió de si ho és o no ho és. Jo crec que sí, que ho pot ser, per descomptat, però hem d'acotar. I per què dic això? Dic perquè hi ha moltes propostes que anomenem de turisme industrial que exactament les mateixes les veiem amb altre tipus de turisme, que se'n diu en qualsevol terme. Per tant, a mi aquesta mena de calaix de sastre en la que qualsevol cosa hi cap, jo en soc molt discrepant. Ho dic en aquest sentit. Si parlem de patrimoni industrial, per mi no s'hi pot incloure elements, àmbits, experiències, activitats que justament fan bandera i en fan autèntica promoció de que són activitats artesanals, no industrials, i es diu plenament no industrial, i per tant això és una contradicció que jo poso damunt la taula. No podem incloure en turisme industrial allò que es promociona com a no industrial, i això per mi és de llibre. Segon, i en el museu ho fem, al parlar de patrimoni en aquest cas, però també conseqüentment el turisme, hem de parlar de passat, de present i de futur. I aquell turisme que el centréssim solament, correctíssimament, en temes d'àmbits que estèticament o que socialment estan més reconeguts, que siguin activitats més no tant del present, és correctíssim, però penso que tenim una finestra d'oportunitats amplíssima amb l'activitat industrial actual i futura. Això, el turisme, igual que el patrimoni, al meu entendre, ha de servir per culturitzar la societat, per alfabetitzar el coneixement de la ciència i de la tecnologia. Si solament és una experiència sensible, per mi ens quedem curts, hem de fer una passa més enllà. En quant al tema d'indústria viva, crec que és el pal de paller del que hauria de ser el turisme industrial del segle XXI. Cada vegada més empreses tenen les seves exposicions, museus corporatius. Per tant, el que deia el Jordi Garreta, cada vegada es posa més en valor la imatge corporativa d'aquella empresa, d'aquella indústria. Posaré un exemple. Cada vegada veureu més a tot arreu, fins i tot activitats comercials, allò de des de 1800 no sé quan. És a dir, la tradició, l'autenticitat, el fet de perviure al llarg del temps és un valor afegit que no surt en els balanços
de liquidació dels consells d'administració, però sí que denoten que hi ha una expertesa, que hi ha una autenticitat i això també comercialment per aquella empresa és una posada en valor. A la vegada cal veure també, com s'ha apuntat, que això ja estava inventat. Això de que quan érem petits anàvem a veure empreses com fabricaven, com produïen, però justament crec que hi ha hagut un retrocés. Les facilitats que hi havia perquè les escoles, el públic en general, anés a veure empreses com fabricaven i com treballaven, crec que hi ha un retrocés per circumstàncies que la pròpia evolució ha fet. I, per exemple, el tema de riscos laborals, el tema d'ensenyar com es treballa i es produeix en el moment que s'està treballant i produint. L'autenticitat, per mi, rau en el fet de poder veure realment com es treballa, com es fabrica, com s'actua en un lloc, no d'una forma estàtica, que seria un altre element. Per tant, és un cúmul de coses que crec que ens hem de plantejar aquestes contradiccions. Hi ha un bagatge molt ampli, molt positiu, però crec que l'oferta que hi ha encara és més àmplia i més positiva si tenim rigor, si acotem els àmbits en els quals es pot treballar, si discernim una cosa d'una altra. Hi ha moltes vies per poder tirar endavant tot un patrimoni que al cap i a la fi no deixa de ser un resultat que es crea, i el propi turisme en general no deixa de ser, al meu entendre, un resultat de la pròpia societat industrial del segle XIX i XX. No existeix el turisme ni la indústria abans, ni existeix la publicitat industrial, ni la premsa, ni tantes altres activitats que a dia d'avui trobem normal, però que formen part d'aquesta societat. I jo diria això, crec que no s'hi val a incloure tot dins del turisme, qualsevol cosa, com tampoc s'hi val a incloure industrial a qualsevol cosa. Crec que hi ha idees que les hem de, nosaltres els primers, per descomptat, d'actualitzar amb la realitat del segle XXI i no amb unes perspectives que en algun cas ja són, ens han avançat per la dreta i per l'esquerra. I aquí jo crec que hem de tenir aquesta capacitat de veure. A dia d'avui, a Madrid, s'està redactant la nova llei de patrimoni cultural. Ja hi ha una proposta, el títol 8è, que parla explícitament de què és patrimoni i turisme industrial. I això s'està fent. Suposo que ho aprovaran en breu. També ha sortit aquest mes en un Real Decret de com actuar turísticament sobre elements de vaixells històrics, de ferrocarrils històrics o de vehicles històrics. Per tant, tot això condicionarà l'oferta turística que puguem fer. I no vull prendre més temps perquè era debat, no conclusions, i he fet un mix de tot plegat, disculpeu-me. No, i ara, quan ens animem, doncs ens deixem anar i surten més coses, que és molt interessant, però jo crec que ha fet unes reflexions interessants que potser algú de vosaltres voldria aixecar el braç i contestar-li, o si no, continuar el debat. No miro a ningú ara, però hi ha algú que vulgui fer alguna apreciació? Jordi? A veure, sí, jo el que diu el Jaume de distingir i que efectivament que no tot és, ni tot és turisme ni tot és industrial, doncs amb això estic d'acord. Ja he dit també abans que, en definitiva, estem parlant d'unes etiquetes. Potser sí que aquestes etiquetes, doncs, a vegades s'apliquen d'una manera, a vegades s'entenen d'una altra. El que és cert, i el punt de vista també com a xarxa que intenta promoure el que és l'activitat turística, el que penso que és cert i tampoc no contradiu ben bé el que estaves apuntant és que l'activitat turística és una suma d'ofertes i una suma d'activitats. Si la visita a un equipament, a un museu, al descobrir un
un procés, una societat industrial, doncs, té interès per si mateix, té un gran interès. Evidentment, com m'has dit també aquesta idea, és un element per culturitzar o per difondre cultura, uns valors entre la pròpia societat i entre el visitant. Però si volem atreure visitants, doncs també és cert que podem combinar aquest atractiu, aquest recurs, amb altres opcions, amb altres activitats. I això no és, és una oferta potser que combines coneixement i combines oci i combines lleure. Llavors, aquest és el tipus de proposta també que més fàcilment la indústria del turisme, en aquest cas, que en definitiva és la indústria de la, com tant s'ha dit, de la felicitat i del gaudi, potser aprofitarà o potser presentarà per portar-nos o obrir la nostra oferta a públics una mica més amplis. Llavors, jo penso que no és tant potser confondre què és industrial, què no és industrial, sinó que a vegades es fan propostes que certament no circumscriuen o no tenen només el que és el patrimoni industrial o les indústries punteres actuals del segle XXI, com les que avui estàvem comentant, com a únic referent o com a únic motiu de la visita. Jo penso, almenys l'enfocament, i aquí estic contestant una miqueta potser per al·lusions de propostes que estem fent des de la xarxa, l'enfocament que faríem és aquest. No era per al·lusions, això, en absolut. Era un tema perquè justament el turisme industrial és molt transversal. I com que és tan transversal, nosaltres els primers tenim dubtes. Avui mateix aquí al museu hi ha moltes escoles. Si els quantifiquem com a turisme industrial, són visites escolars, no és turisme per mi. En canvi, a final d'any els quantificarem com a turistes industrials. I això és un error. Nosaltres no estem fent una oferta turística a dia d'avui, estem fent unes ofertes de tallers didàctics i pedagògics. I incloure-ho tot en el mateix paquet ens autoenganyem i nosaltres mateixos som beneficiaris. Estic fent autocrítica pròpia. Alejandro, que aixecaves el braç, serà l'última intervenció perquè se'ns menja el temps. Sí, muy corta. Yo estaba visitando la fábrica de Guinness en Irlanda y he estado visitando Ferrari en Italia. Y tengo que decir que el Open Day que hacemos en el Sincrotrón Alba no tiene nada que envidiar a esas actividades. La única diferencia, y ahí sí, es que, claro, el Open Day es un día nada más, no nos podemos permitir el lujo de parar al Sincrotrón, pero cómo salen las personas después del Open Day, las familias, es la misma, quizás hasta con una sensación mejor que la que puedas tener después de visitar estos dos casos que he comentado antes. O sea, lo único es que no hay una constancia en el tiempo que no se puede mantener porque estamos activos, ¿no? Molt bé, bueno, Alejandro, crec que és un bon exemple perquè aquesta gent també ha tingut que reinventar la seva visita i en alguns casos externalitzar la seva visita del procés de fàbrica a un espai més adequat per a una visita continuada, no? Com podria ser també la fàbrica de Heineken o així, que ja no s'hi fabrica a la fàbrica, però intenten explicar-te el procés amb els elements patrimonials. Bé, aquí, com veiem, el debat tiraria molt cap endavant i és molt interessant. Jo crec que, per part meva només, agrair molt les vostres intervencions, visualitzar les oportunitats. Crec que si, a més de donar i difondre el que seria aquesta dialèctica entre turisme, indústria i proximitat, doncs jo crec que això ja ha anat molt bé, però que també s'han generat unes oportunitats de connexió entre vosaltres i amb molta més gent en l'entorn del Vallès Occidental. Per tant, benvingut a aquesta oportunitat. I jo, sense més, ja m'acomiado i dono la paraula perquè faci la cloenda al convidat que hem tingut sorpresa al debat, que era en Jaume Perarnau, que ens ha donat molt bé la seva participació també, però que el seu paper ara és el de cloure aquest debat, aquest hub
B30 sobre turisme de proximitat i indústria, com vulguis, Jaume. Gràcies, Xavier. Jo només per cloure agrair la iniciativa que s'ha fet. Jo penso que és importantíssim actes com aquests que avui hem tingut. He après moltíssim i sí que he visualitzat, que ja n'estava convençut, però que justament el turisme industrial per mi és una via oberta amb unes expectatives i unes possibilitats enormes, extraordinàries. Justament Catalunya és un país líder en els orígens de la seva industrialització, ho segueix sent i, per tant, les possibilitats són amplíssimes. Justament aquesta transversalitat, aquestes possibilitats, és el que fa que tinguem, doncs, a vegades, que anar ajustant i que anar, com en totes les activitats, doncs, anar ajustant, anar trobant-hi aquelles baules que ens permetin aquesta transversalitat. Però jo crec que, tal com s'ha explicat en tots els exemples, les possibilitats, el coneixement, aprendre, saber tot el que, com es fan les coses, com s'han fet, com s'ha treballat, etc., això implica a tota la societat, perquè tota la societat, directa o indirectament, som fills, som hereus d'aquesta societat industrial i actualment d'una societat científica i tecnològica extraordinària. Per tant, tenim molta feina per davant, tenim moltes possibilitats. És un àmbit d'un entusiasme enorme i jornades com aquestes, que haurem d'anar seguint fent segur en diferents llocs, doncs ens han de permetre anar ajustant, acotant, però també fa molt temps que es deia que el turisme industrial no venia, la paraula en si, no el concepte, la paraula no venia. Crec que cada vegada és més clar que és una de les ofertes turístiques familiars i socialment més àmplies que a dia d'avui es puguin donar i, per tant, tenim un camp per córrer enorme. Res més, reitero l'agraïment de tots els ponents, de les magnífiques intervencions que han fet i de la proposta de realitzar aquest branch, que penso que és d'interès per tothom. Gràcies.